primer punt seria aprovació de l'acte de sessió anterior història del 25 d'octubre. Alguna intervenció? No? Doncs s'entén que s'aprova per unanimitat. Queda aprovat per unanimitat. Punt 2 són despatxos d'oficis. El punt 3 és la proposta de denominació d'una via pública de plaça 3 de Rodrigo, l'expedient de 392/2008, secretària. L'Ajuntament ha decidit iniciar un expedient per tal de modificar o fixar el que és el nom de la plaça del Tossal, conegut popularment així pel de plaça de Teresa Rodrigo, per tot un seguit de motius que s'exposaran. Consta l'expedient, la motivació i els mèrits de la persona de la qual es propugna el nom d'aquest carrer. Atès el mèrit personal reconegut internacionalment i la satisfacció que suposa per tots nosaltres que una filla d'Almacelles estigui contribuint amb les seves investigacions i esforços a una aportació tan important al món de la ciència i els reconeixements que consten a l'expedient que li han estat concedits per aquest Ajuntament, que van fer que al seu dia ja fos nomenada filla predilecta d'Almacelles, es considera oportú dedicar un espai públic a aquesta persona que tant i tant ha fet pel coneixement i que ha portat el nom d'Almacelles arreu. I per tot això, es proposa al ple canviar el nom de plaça del Tossal pel de plaça de Teresa Rodrigo i Amoro, d'acord amb la motivació que hem exposat i en atenció als mèrits d'aquesta científica, que l'han fet mereixedora del títol de filla predilecta d'Almacelles, notificar la interessada així com els seus familiars més propers la nova denominació d'aquesta plaça i notificar les administracions públiques interessades i a les entitats, empreses i organismes que puguin resultar afectats pel canvi perquè ho tinguin present en les actualitzacions del VIALE que tinguin a bé fer d'ara en endavant. Bé, excusar el Partit Socialista, que sembla ser que no vindrà, i el Partit Popular sembla ser que tard o no arribarà. Bé, alguna intervenció sobre aquest punt? Bé, amb aquest, ficar el nom de la plaça de la Teresa Rodrigo, trobem encertat, és una persona amb un gran currículum, el que passa que potser hi ha altres espais que se'ls podria ficar, perquè com ara aquella plaça, ja es va ficar el seu dia a plaça del Tossal, a aquest Ajuntament li agrada molt batejar carrers i places i canviar, i altres potser seria bon aprofitar carrers nous o places noves per ficar noms nous i no sempre estar canviant els noms. De tota manera, també estaria bé reconèixer amb altres personalitats del poble, naixudes del poble, filles del poble, criades del poble, d'altres coses. Una intervenció més? No? Passem doncs a la votació. Vots en contra de la proposta? Abstencions? Vots a favor, queda aprovat per unanimitat. Punt 4, que és una proposta de constatació d'una operació de crèdit a curt termini. Senyor secretari i senyor interventor, és una operació de tresoreria. Sí, aquesta és la proposta per adjudicar la pòlissa de tresoreria habitual de les dues que hi ha anualment, aquest toc del venciment d'una d'elles. Tan sols remarcar que abans de concertar una nova pòlissa s'ha de cancel·lar l'anterior, en aquest cas la que vens ara el mes de desembre, es cancel·la i es licita la nova pòlissa. Consta l'expedient les ofertes que s'han rebut de les entitats bancàries, la valoració feta per l'interventor per mi mateix, referència a les ofertes rebudes, que totes compleixen amb el principi de prudència financera tal com obliga la normativa vigent, i es proposa que s'adjudiqui la pòlissa de tresoreria a l'entitat Banc de Sabadell per ser la que ofereix millors condicions. Alguna intervenció? Sí? En aquest punt el nostre grup s'abstindrà, ja que si bé, com ha dit l'interventor, la pòlissa de tresoreria és anual i és per als temes que quan se cobren els impostos i quan s'han de pagar ja s'han de pagar en escadament i els impostos se cobren agrupats. L'import no se'ns ha justificat, no he vist cap informe amb números perquè han de ser 400 i no són 350 o 500 o 800, per això ens abstenim. Alguna altra intervenció? Sí, jo votaré en contra perquè és una
l'operació de tresoreria de l'equip de govern. Per tant, nosaltres no tenim la capacitat ni de gestionar ni tan sols de veure l'estat de comptes i d'això. Pensem que és una operació de tresoreria del govern i que l'aprovi el govern. Nosaltres votarem en contra també, ja que el nostre vot tampoc no decideix si es contracta o no, es contractarà igualment. Però votem en contra pels mateixos motius que sempre aleguem, i és que en aquest Ajuntament i amb aquest equip de govern de Convergència i Unió és impossible la transparència econòmica, no se sap per què es demanen diners, on es volen destinar, on no es volen destinar, no es pregunta ni a la resta de regidors ni al poble, vull dir, ningú participa de l'economia de l'Ajuntament per decidir quines inversions realment són les que fan falta, les que no, pagaments que s'han de fer, o simplement donar justificants. Justificar els diners que es paguen, com ha dit l'Ignasi, justificar per què són 400 i no 300 o no 200, i rendir comptes i ser transparents al fi i al cap, que perquè estem parlant, com sempre diem, de diners públics, i en aquest aspecte i en aquest sentit, com he dit, la transparència és absolutament nul·la en qüestions econòmiques, i el nostre grup sempre defensem i defensarem que en temes de diners, si no sabem del cert què és el que s'està pagant, què és el que s'ha de pagar, on s'ha d'invertir i com es gestionen aquests diners, no ens arriscarem mai a la vida a votar a favor. Per tant... Senyor interventor, vol fer alguna contribució? Aquesta operació és una pòlissa de tresoreria, això no es pot pagar cap inversió, ja que no es poden pagar inversions en les pòlisses de tresoreria. Un estudi on se fan les valoracions de tal com va la tresoreria, això, els que estem als tècnics, estem al davant d'aquests departaments, doncs ja veiem més o menys les necessitats que hi ha. De totes maneres, aquestes pòlisses es paguen per allò que disposes. Vull dir, si no disposes de tot, no pagues per tot, se paga tot que es disposa. Llavors, com que les condicions són prou favorables, doncs sempre estic una mica més alt perquè pugui complir tots els terminis de pagament en el termini que correspon. Molt bé, doncs passarem a la votació. Vots en contra, amb 6 lliures i Paulem, abstencions, Esquerra Republicana, vots a favor. Queda aprovat la proposta en el vot de Pere-Cat. Moltes gràcies. Passem al punt número 5, que sigui constatació d'operació de préstec a llarg termini, expedient 955/2018, que és el pressupost d'aquest exercici d'aquest 2018 i per obres que s'han fet aquest 2018. Senyor interventor, sisplau. Aquesta és la concertació, l'adjudicació de l'operació de préstec a llarg termini per la relació de la memòria d'obres que ja consten al pressupost de 2018 des del pressupost inicial. I en el pressupost inicial constaven que les obres que es farien durant l'exercici es finançarien per una part amb subvencions de diputació i per 300.000 euros amb préstec bancari, que és aquest que estem concertant ara. Això sí, es paga inversions fetes durant aquest exercici que estan en curs d'executar-se i, per tant, tot i que alguna hagi començat, ara que és el moment en què ja seran certificacions i els pagaments, és quan ja cal fer la licitació i l'adjudicació d'aquesta operació. Molt bé, moltes gràcies. Alguna intervenció? Sí, Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, m'agradaria que ens diguessin per part de l'alcaldia o l'equip de govern o l'interventor exactament de les inversions d'aquest any 2018, quines s'han fet i quines manquen per fer, i aquests 300.000 euros quines són per pagar, perquè al final de l'any passat se va demanar un altre préstec per inversions que no es van arribar a fer, que s'han fet aquest 2018, i llavors acumulem els préstecs i voldríem saber quines obres se pagaran amb aquests 300.000 euros i el que queda per fer. Bé, són els que figuren el pressupost, no, senyor interventor? Molt bé, alguna altra intervenció? Sí, nosaltres, al igual que l'operació de tesoreria, votarem en contra. Nosaltres també votarem en contra, no repeteixo, vull dir, el que he dit abans, poca transparència, i en aquest cas perquè estem parlant d'hipotecar el poble durant 10 anys, a pagar uns diners
per unes inversions en les quals en la gran majoria nosaltres no hi estem d'acord perquè ja vam votar en contra en els pressupostos, perquè creiem que per molt que hi hagi majoria absoluta de l'equip de govern, estem parlant de molts diners, com bé han dit els companys, molts crèdits, o sigui, tot i que tot ve subvencionat, només fem que demanar crèdits, i en aquest cas un crèdit a 10 anys, és a dir, unes inversions que s'han fet de les quals nosaltres no hi estem d'acord i creiem que no s'han fet bé o que s'haguessin pogut fer d'una altra manera més profitosa, doncs ara resulta que durant 10 anys tot el poble les haurà d'estar pagant sense que, per la decisió simplement d'un partit polític. Per tant, com no hi estem a favor, votarem en contra. Molt bé, doncs votem en contra de la proposta. No, vol seguir empleant. Això que dic poca cosa, però és suficient com per... La meva pregunta potser no s'ha entès, tornaré a repetir-la, que m'agradaria saber de totes les inversions quines són les que s'estan financiant. Què és el que es financia? La compra dels patis o alguna obra del bar? Què és exactament el que estem financiant? Per saber quina és l'obra que pagarem en 10 anys. Resposta, està el pressupost. Passem doncs a la votació. Vots... És el que hi ha, és el que hi ha. Un moment d'ara, la companya li dic que està en contra de propostes com vots que havia, per tant, si ho sabem, per què va. Vots en contra de la proposta? 2, el mateix lliure, Podem, abstencions? 2, Esquerra Republicana. S'aprova, en aquest cas, amb els vots americans. Moltes gràcies. Passem al punt número 6, proposta d'acord per l'aprovació inicial del pressupost de la corporació dels seus organismes autònoms locals del 2019, expedient 147/2018. Bé, el pressupost de l'Ajuntament per l'any 2019 puja 5.627.009 amb 12 euros. Pel que fa als ingressos, trobem que els ingressos per impostos indirectes, que inclouen IBI, impost sobre vehicles, impost sobre l'increment del valor dels terrenys i l'impost sobre activitats econòmiques, és de 2.400.000. Per impostos indirectes, 40.000. Ingressos per taxes, preus públics i altres ingressos, aquí hi ha les taxes per la prestació de serveis públics bàsics, les taxes per la prestació de serveis públics de caràcter social i preferent, les taxes per la realització d'activitats de competència local, per la utilització privativa o l'aprofitament especial del domini públic local, preus públics, reintegraments d'operacions corrents i altres ingressos, és 1.066.498. Pel que fa als ingressos per transferències corrents, que inclouen les participacions en els tributs de l'Estat, fons de cooperació local, subvencions per la llar d'infant, subvencions corrents de la Generalitat i de la Diputació, 1.405.908,61. Els ingressos patrimonials, que inclouen interessos de comptes corrents, llibretes, arrendaments de finques rústiques, són 39.602,51. I per transferències de capital i passius financers, 675.000. Pel que fa al capítol de despeses, es desglosa en capítol 1, que són les despeses de personal, 1.786.086,59. Pel que fa al capítol 2, que són les despeses corrents en béns i serveis, 2.209.439,50. El capítol 3, que són les despeses financeres, 45.850. El capítol 4, que són les transferències corrents, 363.420. El capítol 6, que són les inversions reals, 851.040. El capítol 7, transferències de capital, 24.790,95. I el capítol 9, passius financers, 346.382,08. Pel que fa al patronat d'esports, el pressupost de l'any 2019 puja a 130.000 euros. Els ingressos són l'aportació que fa l'Ajuntament. I al capítol de despeses podem trobar el personal, 39.700 euros, les transferències que reben els clubs esportius, 35.519,05, en subministres, on tenim l'energia elèctrica, combustibles, carburants i material sanitari, 21.755. Pel que fa als subministraments en vestuaris, productes alimentaris, transports, material esportiu, trofeus, activitats diverses i atencions protocolàries i representatives, 17.000 euros. En treballs realitzats per altres empreses, 7.919,93. Pel que fa a les reparacions, manteniments i conservació de l'edifici, maquinària, instal·lacions tècniques i utiatge, 4.256,02.
amb primes d'assegurances, material i oficina i altres, 2.650. Per inversions que puguin aparèixer durant l'exercici, 1.000 euros. I les despeses financeres, 200 euros. I pel que fa al patronat d'avis, el pressupost de l'any 2019 és 1.241.400 euros. Com a ingressos trobarem les transferències que rebem de la comunitat autònoma, 499.800, i de l'Ajuntament, 100.000 euros. Per taxes dels serveis assistencials, 566.100 euros i per centre de dia, 75.500. Pel que fa al capítol de despeses, trobarem en personal 905.000 euros, en subministraments que inclouen l'energia elèctrica, combustibles, carburants, vestuari, productes alimentaris, material sanitari, productes farmacèutics i productes de neteja i acondicionament, 239.000 euros. Per treballs realitzats per altres empreses i professionals, 45.000. Reparacions, manteniment i conservació de l'edifici, maquinària, instal·lacions tècniques i utillatge, 13.000. Material d'oficina informàtic, 5.400. Comunicacions, 2.000. Assegurances, 2.500. Despeses diverses, 3.500. Despeses financeres, 1.000. I inversió nova immobiliària i extra, reposició de maquinària i instal·lacions, 25.000 euros. Alguna intervenció? Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, voldria felicitar a la secretària perquè després d'uns quants anys, molt poquets anys aquí a l'Ajuntament, és la primera vegada que fem els pressupostos en temps i forma que toquen, antes d'acabar l'any. Sempre estem en pressupostos prorrogats i fent-ho al març o a l'abril. No hi havia temps, no hi havia gent, són la mateixa gent, molt menys gent, i han tingut temps de fer-ho. Amb això s'ha de felicitar que algun canvi hi ha hagut. Això per una part. El pressupost, entre una cosa i l'altra, vam tindre tot sencer a migdia. La revisió del pressupost de totes les partides és una feina llarga i contundent. Després, una vegada traslladat i consultes algunes partides, no ha sigut aquest cas avui, però l'interventor sempre diu que es poden canviar de partida a l'Ajuntament per capítols. I llavors hi ha partides que realment el que et posa a el que després se gasta no és així. O hi ha alguns petits errors o algunes coses que es comprèn que sigui així. Una de les coses que adjunten al pressupost és dos llocs de treball. En aquest cas hi ha uns canvis de cada any que ve. És interessant, perquè la gent que s'incorporés a l'administració, tant de secretaria, i suposo que també va ajudar l'interventor per portar les coses bé amb transparència i portar els comptes al dia. Trobem que està bé, que és interessant, s'amortitzen unes places de brigada, de la brigada de serveis d'obres i una plaça d'oficial, i també s'amortitza la plaça de la vicesecretaria. I s'agafa gent amb d'advocats o així, perquè tinc el coneixement. Això és un tema bastant interessant. I el més important, que és el que hem estat parlant antes en el tema del préstec, que ens agradaria que ens aclarigués, que és la cosa que no arribem a aclarir als pressupostos, i ara li preguntar-se-li a l'alcalde, perquè l'interventor diu que a mi diuen uns diners i no sap per on van exactament. La comissió tampoc no s'ha sabut aclarar on era, i llavors el plan d'inversions per l'any que ve són 851.000 euros. Suposo que això es demana un préstec l'any que ve, a finals d'any, el que convingo. Llavors tenim 47.000 euros de mobiliari urbà, ja sabíem on està previst ficar el mobiliari, 60.000 euros en inversions de terrenys, quins terrenys se volen comprar, 80.000 euros en inversió en reposició d'infraestructures, quines infraestructures són, 30.000 euros de retirada de línia elèctrica, això sí que ens ho han dit, que és aquí per fer l'estació d'autobusos, 5.500 euros de mobiliari urbà, 600 de mobiliari urbà, 3.200 altres inversions en infraestructures i béns destinats a l'ús general, 1.000 de mobiliari, 1.500 de maquinària, 100 de maquinària, 100 de mobiliari urbà,
500.000 euros d'inversions a noves infraestructures i béns destinats a l'ús general, 100.000 euros d'inversió en reposició d'infraestructures, camins, aquí sí que més o menys està detallat, no quins camins, però sabem que va a camins, 500 euros immobiliaris, 16.500 euros d'equips de processos d'informació i 4.000 euros en despeses en aplicacions informàtiques. Llavors, quan nosaltres fem el nostre vot, després per les xarxes diu Esquerra ha votat en contra o no ha votat a favor, que tindria que ser així l'expressió, no ha votat a favor de fer el bar del camp de futbol, no ha votat a favor de fer això. Amb això que he llegit és tota la informació que tenim de les inversions de l'any que ve. No sabem què es farà. No sabem si es farà a la biblioteca, ho apoyaríem, no sabem si es farà un pavelló, no sabem, hi ha unes inversions però no sabem a què són. Doncs no es pot demanar que es voti a favor d'una cosa que no saps el que faràs. Potser ni el mateix equip de govern sap el que farà. Això també podria ser, perquè de promeses n'hi portem moltes i si sumem totes les promeses que s'ha dit que es farien per l'any que ve o de seguida són més que 800.000 euros. Nosaltres demanaríem que es fessin inversions en les coses que toquen. Una cosa que toca és la biblioteca. Una cosa que tocaria seria fer inversions per estalvi d'energia, per estalvi. Tot aquest estalvi seria recursos que podríem destinar una altra vegada per l'Ajuntament. Llavors és un condicionant, m'agradaria que se'n contestés, perquè si no es contesta això, després que no se'ns acuso mai de que no votem a favor d'una cosa que es fa, perquè si no sabem què s'ha de fer no podem ni votar a favor ni votar en contra. I pràcticament és això, ara tindrem 15 dies per fer al·legacions al pressupost, animem a la gent que sou aquí, a la gent del poble, associacions, que fessin un cop d'ull al pressupost, que si les coses que els han promès són al pressupost, i ara és el moment de poder fer al·legacions al pressupost i dir vostè em va prometre això, i el pressupost no hi és. Ara és el moment de fer-ho. Animaríem a que tothom se mirés el pressupost i presentés les al·legacions que li fossin convenients. I si no, que es fiquen en contacte amb nosaltres i l'ajudarem a revisar-ho. Això per precisar una mica perquè del literal del que diu se pot entendre coses que no són. Si no s'ho fa la passa d'un interventor, diu que l'interventor sempre diu que sempre es pot fer canvis de partides. Jo no sé si això es refereix, que comenta que es puguin fer després modificacions de pressupost, siguin els trams que corresponen, perquè els canvis de partides no es poden fer com els assumpti. És a dir, que per això ho he volgut aclarir, perquè pot portar, pot induir error sobre el que és el cas de l'interventor. I després, quan ha dit que jo he dit que jo no sou manant els diners, la obligació és saber on es destinen els diners, que també serà la tasca de l'interventor. I el que dic és que jo no estàs que arribar a saber on s'han d'invertir, això ho decideix. La obligació és que el que volen fer compleixi la normativa vigent i que el pressupost estigui fet correctament. No és que jo digues que jo no sé on van res, no. És que no decideix l'interventor si inverteix. Pues el micro no lo entendemos. Jo dic que no és. Exactament. Molt bé, senyor Douglas. Sí, nosaltres, no pot ser d'una altra manera, li votarem en contra perquè el pressupost aquest, vull dir, segueix als altres. És impossible saber si te'l mires i a més, després de la comissió informativa també que ho han preguntat, de saber quines són les inversions reals, què és el que es farà realment, és impossible. Vull dir, tot va amb un calaix de sastre i sembla que després, segons anirem fent, anirem repartint. Vull dir, tècnicament està ben fet, però és un pressupost que li falta sentit polític, li falta transparència, li falta que la gent pugui saber exactament per què servirà aquest pressupost, o on aniran els seus diners. Després, veiem també que continua amb aquest pressupost havent una partida per despeses
judicials i defensions de processos i tal, de 100.000 euros. O sigui, són 16 milions de les antigues pessetes. Ja vam dir a l'anterior que pensem que és una partida que es podria estalviar perfectament, perquè són processos que se'ls busca l'Ajuntament. És a dir, l'Ajuntament se crea els enemics i després s'ha de defensar d'ells. Quan resulta que els enemics han de pagar la part de l'Ajuntament i la part seva particular. Això ho anem dient, però veig que és tònica de cada pressupost. I després de la sentència de propietat que va declarar el Tribunal Suprem, el Superior de Justícia, de que la llar de jubilats i tot el sector 6 estava reconeixent la propietat dels propietaris reals, i després veurem que es ratifique un terrefós, que no hi ha partida per sufragar precisament si se vol pactar amb aquests veïns o no es vol pactar, etc. Pensem que hi manca, ja també reclamem la mancança, però bueno, seguim a les mateixes. Per això, pel nostre no, més rotund amb aquest pressupost. Nosaltres el que hem pogut constatar amb aquests pressupostos és que el Almacelles té dos equips de govern. Un és l'equip de govern que està en presència a l'Ajuntament i l'altre és l'equip de govern del Facebook. Perquè aquest mateix equip de govern, a través de les seves pàgines de Facebook, xarxes socials i diaris, només fan que publicar farem, i després resulta que quan tenim aquest farem en paper i amb els números posats, del que prometen que faran, resulta que no faran res. També voldríem saber, perquè és una incògnita, com hem de saber els regidors de l'oposició res sobre els pressupostos? Gràcies. Si els mateixos membres de l'equip de govern ho saben, perquè avui a la comissió informativa la tinent d'alcalde i membre de l'equip de govern no sabia contestar les nostres preguntes de a on i per a què es destinaven els diners que hi ha als pressupostos. Hem fet diverses preguntes sobre aquesta inversió, on anirà, aquesta partida, perquè s'ha generat nova, hi haurà algun pla polític al darrere, no han sabut contestar a res. O sigui, qui fa els pressupostos de l'Ajuntament, i demanaríem i agrairíem que a la comissió informativa de l'any vinent, si és que encara hi sou vostès, sisplau que vingui la persona que sàpigui i que hagi fet els pressupostos per poder contestar. Perquè si ni vostès mateixos saben què hi ha darrere dels pressupostos, com hem de saber la resta i com hem de votar a favor. Dit això, són uns pressupostos un cop més que no són ni participats ni participatius. Ja veiem que inclús dins de l'equip de govern hi ha gent que no sap de què van els pressupostos. No es pregunta a la gent. És igual, són uns pressupostos fets per la idea, suposem, d'una persona, que és el senyor alcalde, i no es pregunta a ningú més, ni es demanen opinions, vull dir, les enquestes aquestes de Google no compten com a participació. I estem parlant de diners que han d'anar destinats a millorar la vida de les persones del poble sense preguntar a les persones del poble quines són les necessitats que tenen i com poden ajudar des de l'Ajuntament a millorar aquesta vida. Són uns pressupostos que han augmentat una mica més les partides d'inversió, suposem que el fet de ser un any preelectoral té alguna cosa a veure. Són uns pressupostos que un cop més tenen 870.000 euros destinats a aquesta partida calaix desastre de treballs realitzats per altres empreses, és a dir, un 13% del pressupost de l'Ajuntament d'Almacelles no se sap on anirà a parar. Si ja no se saben les altres que estan més marcades de partides, aquesta, imagineu-vos, 870.000 euros pressupostats a treballs realitzats per altres empreses que no se sap per a què són ni en què es destinaran. És un pressupost on, tot i fer les notícies a bombo i platillo del polígon i de promocionar el comerç del poble, però resulta que en aquests pressupostos no hi ha partida ni per polígon, ni per promocionar el comerç del poble, ni per promocionar la part econòmica d'Almacelles. És a dir, totes aquestes publicacions que feu al Facebook són mentida. S'enganya a la gent, perquè es promet que es faran coses i després sobre el paper, quan realment és on han d'estar posades, no hi són.
Són uns pressupostos que no atenen a les necessitats del poble, no atenen a la neteja, no atenen a la problemàtica de la seguretat, de creixement econòmic, de millora de serveis públics, de polítiques per la joventut i la infància. No ho contemplen. No són els pressupostos que necessita Almacelles. Són uns pressupostos fets per un equip de govern a la seva mida i que no atenen les necessitats del poble. Com hem dit, a la partida d'ingressos, el que es preveu ingressar, la partida d'impost d'activitats econòmiques i de la taxa d'obertura d'establiments és exactament la mateixa que l'any passat. És a dir, mentre vostè promet que hi ha empreses que estan fent fila i estan fent cua per muntar el polígon i que el polígon es muntarà allà, resulta que als pressupostos no hi ha aquesta previsió d'ingressos. No hi és. No es preveu ingressar més, ni per activitat econòmica ni per obertura d'establiments. No hi és. Per tant, un cop més, enganyen a la gent. Si anem ja a partides més detallades, pel que fa a la partida de seguretat i ordre públic, quan s'està dient que s'ampliarà la plantilla, i sí, s'està fent, s'han publicat les bases de 2 places de policies locals, però és que el pressupost per seguretat és el mateix que l'any passat. Hi ha el mateix pressupost que l'any passat. Com s'ampliarà la plantilla amb el mateix pressupost? És impossible. El tema de recollida de residus, hem vist com han augmentat els cànons moltíssim. Ja es va veure l'altre dia a la taxa d'escombraries que havia augmentat i que seguirà augmentant perquè s'hi estan ficant molt forts en les polítiques de reciclatge. Estem veient com des del Consell Comarcal sí que s'ha fet una política d'informació, s'han repartit bosses, s'han ficat punts d'informació, però i des de l'Ajuntament? La partida de manteniment de la deixalleria és de 500 euros. Vull dir, així, farem campanya per reciclatge, canviant i movent els contenedors 50 vegades cada setmana es fa campanya de reciclatge. Sobre la neteja, vam veure com fa uns mesos es va publicar al Facebook que es va haver de contractar una empresa per a que vingués els caps de setmana a netejar, perquè resulta que els operaris de la brigada de neteja, que són 3 absolutament insuficients, havien fet el màxim d'hores extra, 10.000 euros en hores extra dels treballadors de la brigada de neteja. I resulta que en aquests pressupostos del 2019 el pressupost per neteja és el mateix. És a dir, continuem tenint el mateix problema. Els treballadors de neteja no arriben, fan el màxim d'hores extra que permet la llei i tot així fem uns pressupostos que no contemplen solucionar aquest problema. Sobre parcs i jardins ens hem quedat una mica sorpresos perquè el manteniment, que l'any passat estava pressupostat en 30.000 euros, aquest any són 2.000. I ens fem una pregunta. 2. O bé aquests 30.000 euros que hi havia pressupostats abans no eren necessaris, o potser és que ara anem a un model de natura salvatge i safari, que potser desconeixem, perquè resulta bastant curiós, perquè la partida de jardineria, de tallar gespa i tot això, està a banda, que ja són 76.000 euros, però aquesta de manteniment de parcs i jardins, de 30.000 euros, passem a 2.000. Què ha passat aquí? Sobre la llar d'infants, l'any passat vam dir que a l'apartat de personal hi sortia i apareixia un funcionari amb la seva partida pressupostària corresponent. Vam preguntar que qui era aquest funcionari, perquè a la llar d'infants no n'hi ha cap, no se'ns va respondre, però bueno, veiem que aquest any aquesta persona funcionària ha desaparegut de la llar d'infants i tornem a preguntar qui era aquell funcionari i on ha anat a parar. On ha de parar i qui era, perquè l'any passat hi era, no se'ns va dir qui, i ara no hi és, i aquells diners que estaven pressupostats per a aquest funcionari, on són? Sobre el cimentiri, ho vam dir l'any passat i ho tornem a repetir, el manteniment del cimentiri l'any passat estava pressupostat amb 7.000 euros i aquest any amb 4.000. Hi ha la previsió de recaptar 23.000 euros de la taxa de cimentiri, s'ha augmentat la taxa de manteniment del cimentiri, és a dir, augmentem taxes però reduïm el pressupost a manteniment del cementiri. Llavors, per què s'augmenta la taxa? Si el manteniment disminueix, no s'entén. Sobre el museu, continua havent aquests 48.000 euros que van a parar a una fundació absolutament opaca, per no dir negra del tot, una fundació on s'hi aboquen 48.000 euros de diners públics sense que mai hagi passat per ple ni s'hagi donat explicacions de què es fa amb aquests diners que són de tot el poble i que van a parar a una fundació que és privada. Sobre biblioteques, com ha dit l'Ignasi, es farà la biblioteca? Doncs suposem que no, perquè a la part de biblioteques, a la partida de biblioteques, no hi ha cap partida d'inversió en una obra nova de biblioteca. La partida pressupostària és la mateixa, és a dir, mentre al Facebook
publiquem la foto de que farem una biblioteca, resulta que després dels pressupostos aquesta biblioteca és inexistent. Continuen enganyant a la gent d'Almacelles. Sobre protecció i gestió del patrimoni, tothom sap que a l'Ajuntament hi ha una persona en plantilla que és la directora de patrimoni, però resulta que en aquesta partida el total de pressupost són 5.000 euros i de personal són 539. És a dir, aquesta funcionària de patrimoni, aquesta directora de patrimoni, on la posem? Perquè si a la mateixa partida de protecció i gestió no hi és, on està? Vull dir, cal tenir-la si considerem que amb 5.000 euros ja en tenim prou per gestionar el patrimoni d'Almacelles? És a dir, surt més cara la persona que gestiona el patrimoni que no tota la partida del patrimoni del poble. Sobre instal·lacions esportives hem vist que hi apareix hi ha 500.000 euros d'inversió que hem preguntat avui. Bueno, aquests 500.000 euros què té pensat fer? Bueno, doncs no sé, es va fer un estudi, doncs igual serà un pavelló nou o igual no, o igual fem una pista d'atletisme o vés a saber què. Vull dir, 500.000 euros que se suposa que darrere hi ha alguna intenció que suposo que, com fan sempre... Perdó, senyora Matí, has votat el seu temps, m'he que suposem que, com sempre, s'esperaran a fer la publicació estel·lar al Facebook i allí donaran les explicacions que toquen. Referent als esports, al patronat d'esports, i ja acabo, resulta curiós i és una de les necessitats que té el poble i que tampoc no s'atén, perquè hem vist com hi ha 35.000 euros de subvencions als clubs esportius quan veiem que l'EFAC, únicament l'EFAC, té una partida de 23.000 euros de subvenció. Una subvenció que hauria d'anar a l'escola i que molts són els dubtes de que realment vagin a l'escola i aquests diners no vagin al primer equip. Nosaltres creiem que és molt injust i poc equitatiu que un sol club del poble s'emporti 23.000 euros mentre tota la resta es tenen que repartir 35.000. Els diners del poble s'han de repartir de forma equitativa a tots els clubs esportius del poble, perquè tots són igual d'importants. Per tant, esperem, veiem que és un problema i hi ha moltes queixes i genera molt malestar i creiem que això no és just i aquesta és la tasca de l'Ajuntament de diferenciar d'aquestes maneres entre uns clubs i uns altres. I després, referent als òrgans de govern, ha aparegut una partida d'una assegurança que ja han dit que miraran a veure d'on és perquè no sabien ben bé, volem saber a què fa referència aquesta assegurança de càrrecs electes i continuen havent les mateixes partides de 6.000 euros en telecomunicacions dels òrgans de govern. Òrgans de govern que tinguin telèfon de l'Ajuntament són els 7 regidors de l'equip de govern, perquè jo sàpigui de l'oposició no en tenim ningú, a no ser que hi hagi més gent. Hem demanat saber quines persones tenen telèfon de l'Ajuntament, ho volem saber, perquè és la vostra obligació de dir-ho, perquè 6.000 euros només als òrgans de govern en telecomunicacions, Déu-n'hi-do. Suposo que tots els mòbils que es va canviar el senyor alcalde entraran en aquesta partida, però volem saber qui porta el telèfon de l'Ajuntament, amb qui li paguem les línies de l'Ajuntament i per què 6.000 euros només dels òrgans de govern en telecomunicacions. Moltíssimes gràcies. La regidora, si vol contestar. A veure, perquè fa els ingressos, el que dius de l'obertura dels establiments, no es pot, o sigui, no podem augmentar els ingressos si no tens una mica de previsió, perquè després el problema és que si realment no se compleix, el problema és retrocedir aquests ingressos, i si m'equivoco el senyor interventor me corregirà. És més bo si realment després hi ha aquests ingressos fer una modificació i incorporar-los, que no si realment els fiques i després no s'arriben a complir, tirar-los enrere. Pel que fa a lo dels contenidors, no sé, això de que els mollem moltes vegades cada setmana, no sé. Vull dir, no ho sé. La regidora de Medi Ambient ho pot dir, no ho sé. Les bosses de reciclatge se van repartir dijous al mercat i s'estan repartint aquí al casal per tothom que no en tingui. Bueno, però tu has dit que l'Ajuntament, que el Consell va repartir unes bosses i ja està. No, ara mateix s'està fent amb personal de l'Ajuntament el repartir les bosses. No. A veure, ja. I lo del cementiri, a veure, no és només el manteniment, hi ha personal i tot que va al cementiri. O sigui, el que surt amb aquella partida seria el que són el material, perquè el personal que treballa al cementiri va amb una altra partida. Després, el que és el tema de l'assegurança dels càrrecs electes és una assegurança que sempre havia hagut, que per lo que sigui va desaparèixer i s'ha tornat a col·locar al lloc on tocava.
I per lo que dius del MAU, a veure, al patronat del museu hi ha representats molta gent que està en aquesta taula sentada, dintre. Bueno, però que dius que no ho sap ningú, hi ha gent que sí que ho sap en aquesta taula. Vull dir, el senyor Douglas, el senyor Comella i el senyor Carlos Nicolás. Bueno, el senyor interventor que ho ha trobat és a les bases d'execució del pressupost, la base 5, que són les vinculacions jurídiques entre àrees de despesa. Aquest és el mecanisme que permet que està dintre del pressupost i permet que hi hagi partides més grans o més que no siguin tan correctes o partides que es queden... És el que permet estabilitzar i no estar fent sempre moviments de crèdit, perquè si no cada ple hi hauria un munt. I això és l'eina que es fa servir per això. El tema de... A mi vull que quedi constància aquí al ple, que no se m'ha contestat on van les inversions, vull que quedi constància, i després ja que no li contesten a la Laia, li diria que el museu la majoria tot va per pagar el crèdit de l'arqueta, que no està en nom de l'Ajuntament ni està en nom del museu, i el de l'IFAC, de la subvenció de l'EFAC, una gran part també va per pagar la gespa artificial, que també, a més de fer un préstec a l'Ajuntament, ho va fer l'EFAC i cada any li paga. Senyor interventor. Dos puntualitzacions, dos dubtes que han sortit. La funcionària de la llar d'infants era una funcionària que hi havia, que es va jubilar i es deixava la quantitat de llar que s'aplicava allí a la despesa de personal. Com que es va veure que això era un problema i que suscitava problemes o dubtes que han fet aquest any, treure aquesta persona, la denominació de la persona ja no està allí treballant i incrementar la partida laboral, que és realment on està tot el personal de la llar d'infants. Però la funcionària que consta el pressupost, des de ja quan vaig arribar jo ja es venia arrastrant, quan se va jubilant no es va treure la denominació i aquest import va sumat a lo que és la partida del personal laboral de la llar d'infants. Passem a la votació. I qui era? Si aquesta explicació era tan fàcil perquè quan la vam fer l'any passat, tant a la comissió com al ple, no es va contestar. No es va contestar, Lluís. Pots revisar el vídeo perquè això no es va contestar. Perdó, no vam comentar perquè vam comentar que com que és clar, hem de comptar amb els mitjans materials i personals que hi ha i agafar i desglosar tot el personal implicaria que la persona que passa la comptabilitat hauria de fer 3.000 apunts i per això ho agrupàvem tot perquè després a la plantilla i allí ja surten tots relacionats. Altres per economia processal de treball ho agrupàvem tot i aquesta explicació s'ha donat 2 vegades en plenari. Dit tot això, passem a la votació. Pots votar els pressupostos. Elegit lliure, Podemos, abstencions, Esquerra Republicana, vots a favor, queda aprovat amb vots de dedicat. Passem al punt número 7, que seria aprovació del reforç de modificació del pla parcial urbanístic del subsís dels Olivars del Macés, expedient 88/2018. Senyora secretària. En la comissió informativa ja s'ha informat d'una modificació perquè és la denominació del tipus d'acord. No és l'aprovació del text refós, sinó que és ratificació del text refós presentat en data 20 de l'11 de 2008 en expedient de modificació del pla parcial urbanístic del sector sud 6 dels Olivars d'Almacelles, que és l'expedient 88/2018. Per acord del ple de 24 de juliol de 2017 es va resoldre aprovar provisionalment el nou document de modificació del pla parcial del sud 6 dels Olivars, incoant així aquest expedient. Després de diverses vicissituds, i un cop l'acord esmentat es va trametre als serveis territorials d'urbanisme als efectes de la seva aprovació definitiva, la Comissió Territorial d'Urbanisme, en sessió de 31 de maig, va tenir a bé suspendre aquesta aprovació fins a la presentació d'un text reforç que integrés determinades prescripcions clarificadores i que fos de nou aprovat pel ple municipal. Mitjançant acord del ple passat de 26 de juliol de 2018, es va aprovar aquest text reforç esmentat que incorporava la modificació del pla parcial del sector sud 6 als Olivars i es va trametre aquest expedient als serveis territorials perquè definitivament es procedís a la seva aprovació.
La Comissió Territorial d'Urbanisme, en sessió de 25 de setembre de 2018, va adoptar, entre altres, l'acord d'aprovar definitivament la modificació del Pla Parcial Urbanístic del sector sud 6 als Olivars, en relació al tax refós que s'ha esmentat, promoguda i tramesa per l'Ajuntament, però va supeditar la publicació al DOC i, per tant, l'executivitat a que es presentés el text refós, de nou, verificat pel ple i que incorporés les prescripcions següents. Entre elles, que s'incorporés un pla d'etapes per terminis dels habitatges de protecció oficial, que la parcel·lació mínima garantís l'accés a vial de totes les unitats de zona, que s'eliminés un paràmetre determinat del 40% en l'article 56.3, que s'esmenés una incoherència normativa en un punt concret del text i 3 errades materials menors. Fetes les gestions tècniques i jurídiques preceptives per tal que pogués prosseguir l'expedient, ha tingut entrada a l'Ajuntament el 20 de novembre de 2018 el text refós d'aquesta modificació amb les prescripcions que s'han indicat per part de la Comissió. S'ha revisat i s'ha informat per la Secretaria Municipal als efectes oportuns i per garantia que incorpora realment les prescripcions fetes per la Comissió. Per tot això proposem al ple ratificar el text refós de la modificació del Pla Parcial del sector sud 6 als Olivars de data 20 de novembre de 2018, segons la proposta signada pel tècnic redactor senyor Javier Guerra López, informada per la Secretaria Municipal, així com tota la documentació que li és anexa, memòria, informe ambiental, estudi d'avaluació de la mobilitat i documentació gràfica que conforme tot l'expedient, i trametre aquest expedient als serveis territorials d'urbanisme degudament diligenciat a fi que s'informi pels seus serveis tècnics i que així la directora general d'Urbanisme pugui ordenar la publicació al DOC d'aquest acord de la comissió que, com diem, se va produir al setembre passat. Documentació. Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, l'última vegada que vam passar pel ple el tema aquest del sector 6, ja vam deixar bastant clar el nostre parer de com està i vam demanar, sobretot unes coses que vam demanar en aquell moment, és que la pròxima vegada que tornes a passar pel ple una cosa d'aquestes ja estigui resolt el conflicte amb els veïns, que s'acabés ja, que tinguéssim tot bé amb plena legalitat, tothom content, que els veïns estiguin contents, que l'Ajuntament estigui content, que tot el poble estiguin contents. Fins ara, els equipaments que hi ha, el poble n'està content. Estem contents de la pista, estem contents del parc, estem contents de la residència, però no pot ser que això s'enquisti i s'aguanti i fem una reforma, i fem una altra reforma. Almenys aquesta part, aquesta última part, he preguntat a la comissió i m'han dit que l'arquitecte això últim no ha acordat. Bueno, algo que ens hem estalviat. Perquè ha sigut costos de projectes, costos d'abogats d'Ajuntament, costos d'abogats veïns, i costos, per una cosa, uns carrers que no s'han urbanitzats, tot un parc que hem d'anar canviant respecte a les plantes. M'agradaria que s'acabés. Jo vaig fer una proposta amb aquest ple, ho vaig passar a tots, per part de l'equip de govern no hi ha hagut cap intenció de poder arreglar. També m'agradaria que tot el ple em fos coneixedor de com està el tema. Jo avui, parlant amb la secretària, m'he entrat una cosa que no la sabia encara. Mai secretària, tot això està dintre d'aquest expedient. Sí, m'ho he llegit tot, però tot. Potser m'ha deixat alguna fulla o m'ha deixat alguna coma. Estaria bé una comissió de tots, és una cosa que pot donar molt temps. I sobretot, demanaria a l'Ajuntament, a l'equip de govern, sobretot a l'equip de govern, que tenen majoria absoluta i són els que manen de veritat, que ja que no hi ha una comissió que tots puguem sàpiga o intervindre o donar la nostra opinió o ajudar a resoldre el conflicte, si ho han de fer ells, demano, sobretot, que això no constitueixi una hipoteca pel poble per poder fer inversions durant anys. Que les sentències judicials no ens constitueixin una hipoteca pel poble. Les coses parlant se poden arreglar i pot guanyar tothom.
demano, fem una comissió, parlem tots, tot el ple hi hem d'estar, els ajuntaments passaran, però el poble hi serà sempre. Sobretot, fem alguna cosa, no ens hipotequem per tota la vida, no comencem a pagar sentències judicials. Això és una bomba de rellotgeria. Per una part, l'Ajuntament ho té molt clar que està tot molt ben fet. Per l'altra part, els veïns ho tenen molt clar que ho tenen tot molt ben fet. I no en sabem. Nosaltres estem aquí a l'Ajuntament, portem 4 anys i ningú ens ha explicat tot clar. Sí, ens han posat com els veïns, però és una part. Ens agradaria que l'Ajuntament s'informés amb pèls i senyals com està el tema, com el pensen resoldre i si no som capaços de resoldre, que demanin ajuda i els podem ajudar. Jo els vaig passar un paper, tinc jo, dintre de les meves suposicions, una manera que es podria arreglar. Ningú m'ha trucat, ningú li interessa. No sé, igual interessa en qui està el tema. Això, m'agradaria que fos l'última vegada que ja passe això pel ple i que la pròxima vegada ja estigueu tot resolt, que tothom estigui content, que passem pel ple, signar un pacte, se passe per notari i tot arreglat. I que el poble, sobretot, no ens hagi d'hipotecar per aquests terrenys. Ja està. Molt bé. Una intervenció més? Sí. Nosaltres ja per enèsima vegada que se parla del pitjor saucís, votarem en contra i han dit de que això és una fugida al debat, és una fugida cap endavant per no reconèixer el que ja tenen reconegut els veïns, que és la seva propietat, segons el Tribunal Superior de Justícia. Vull dir que l'Ajuntament no va recórrer aquesta resolució i per tant, ja el que s'està fent és marejar la perdiu i potser inclús els 100.000 euros aquests de defensa de l'Ajuntament potser se li quedarà en curs en aquest pas. Diu l'Ignasi que esperi que no sigui una hipoteca, doncs em temo que la hipoteca ja està firmada. Ja és una hipoteca perquè tot el que s'hi ha fet allí al damunt, d'una forma o d'una altra, s'ha de pagar. Si això ho hem plantejat abans de fer aquesta bestiesa que vam fer amb aquest sector sud-6, segurament no hi hauria hipoteca pel poble, però ara ja hi és. Nosaltres no estem contents amb la residència, no amb el funcionament, sinó creiem que aquest model de residència, un edifici de més de 4 milions d'euros, que val més d'1 milió d'euros de mantenir cada any, que és un monument més que un edifici que hagi d'atendre les necessitats que ha d'atendre. Crec que es va fer un projecte desorbitat, que no era adaptat en absolut a les necessitats d'Almacelles. Jo crec que per parlar de la residència en concret, aquesta residència no feia falta a Almacelles. I aquest macromonument, com se feien els grans emperadors de Roma, tots tenien el seu macromonument, no feia falta aquí a Almacelles aquesta residència, un edifici de més de 4 milions d'euros, per molt que siguin subvencions, no feia falta perquè no és fer amb subvencions, sinó que és després mantenir, i estem veient que això és un pou sense fons, que els treballadors van ofegats, perquè a la vegada de 2 plantes fan falta més treballadors i no s'hi arriba. Total, per no ampliar places tampoc, perquè les que s'han ampliat són privades, és a dir, s'ha fet un macroedifici per tenir les mateixes places, haver d'augmentar el personal, haver d'augmentar les despeses del manteniment. Per a què? A més, en un terreny que és privat i que s'haurà de pagar i s'haurà de tornar, de la mateixa forma que el Parc Europa. Això s'ha de pagar. Estem hipotecats. L'Ajuntament d'Almacelles està hipotecat. La gent d'Almacelles estem hipotecats. I no només no parem, sinó que, com ja va dir el senyor alcalde al ple de gener, ja va dir que en 8 mesos ell o els propietaris donaven els terrenys o ell en 8 mesos tenia el pla parcial fet. I ell no han sigut 8 mesos, però ell va dir que continuava endavant i endavant que continuarà fins que algú no ho pari. I això és un despropòsit, perquè ja no és només tot el que portem gastat, que és un dineral i una vergonya, i ens hauria de caure la cara de vergonya de la gestió que han fet dels diners del poble amb aquest sector 6, sinó que el que ens queda. Perquè s'està seguint endavant cometent els mateixos errors que es van cometre des del primer dia, que és no tenir en compte les veus i les opinions de tothom, tant dels afectats, com de la resta de regidors, com
com de tot el poble, perquè al final això afecta a tot el poble. I aquest sector, ho hem dit moltes vegades, i volem que ens contestin quina intenció, quina pressa hi ha en desenvolupar això, quina necessitat hi ha de fer un pou amb tantíssims habitatges quan tenim un munt de blocs de pisos que estan buits. És una modificació que no atén a les necessitats reals d'Almacelles en la seva totalitat. Es va fer un projecte per fer una macrociutat en una d'aquestes publicacions que feia el alcalde de que Almacelles creixeria 15.000 habitants i serem 15.000 més perquè aquí ens ficaran l'aeroport i aquí ens ho ficaran tot. I resulta que no ens han ficat res. Ni aeroport, ni polígon, ni 15.000 habitants més. I aquí ho tenim. Tenim un pou amb un sector que és desorbitat. I que no només ja portem gastats un munt de diners, sinó que els que vindran i els que s'hauran de pagar amb aquesta hipoteca que per culpa d'aquest equip de govern de Convergència i del senyor alcalde haurem de pagar tot el poble d'Almacelles. Per tant, ja no només amb les sentències judicials, tampoc amb l'actuació lamentable que va tenir l'alcalde al ple de gener, tot just després d'haver sortit la sentència del Suprem, que ell va dir que continuaria endavant sí o sí, com si els diners fossin seus. Doncs els diners són de tots, i el pou és de tot el poble, i l'Ajuntament és de tot el poble. I això ja veiem que no té fi, i fins que algú no ho pari, no pararà. Però, sisplau, que algú dels que té la vora hi fiqui una mica de coneixement i li faci veure que això és una vergonya, i que això no pot continuar endavant, i que hem de parar, negociar i cedir de tots costats. El que no pot ser és que agafem i que un digui jo tiro endavant sí o sí i tiro endavant sí o sí, perquè això no és seu, ni el poble, ni els diners, ni el sector 6. És de tothom. Per tant, pareu, sisplau, pareu, negocieu, senteu-vos amb tothom, parem-ho i arreglem-ho de la manera que sigui millor per tots. I si estem un any, estem un any, i si n'estem dos, n'estem dos. Però aquestes presses per accelerar un procés que total no servirà per a res, crec que de veritat és lamentable i algú, sisplau, que algú li faci veure que això no pot continuar així. Molt bé, doncs passarem a la votació. Vots en contra de la proposta. Almacelles lliure i Podem. Abstencions. Esquerra Republicana, vots a favor de la proposta. Queda la proposta aprovada. Passem al punt número 8, que és un seguit de mocions. Per ordre, senyor secretari, per poder... La primera... Sí. Passaré a llegir la proposta. La moció, vull dir que és veritat que hi ha hagut un canvi, hi ha hagut uns canvis, que se llegirà presos i preses polítiques, que en la seva redacció inicial no hi era, i exiliats i exiliades. Ah, sí, i el segon paràgraf també hi ha una modificació que ja hem pactat amb la comissió informativa. L'1 d'octubre de 2017, Catalunya va votar en referèndum sobre el seu futur polític. Tot i els innombrables impediments polítics, jurídics i la violència exercida pels cossos de seguretat, més de 2 milions de persones, en un acte de dignitat, van poder exercir el seu vot, de forma clarament majoritària a favor de la creació d'un nou estat. El dret a decidir, reconegut per a tots els pobles del món en els tractats internacionals, es va imposar davant un estat repressor i actuant amb els fets antidemocràtics. El 3 d'octubre de 2017, de forma massiva, la societat catalana va sortir al carrer per rebutjar la repressió i la violència policial i reclamar sempre amb actitud cívica i pacífica el dret a decidir. La resposta de l'estat espanyol va ser negar qualsevol iniciativa democràtica i no oferir cap mena de diàleg ni proposta política. S'ha optat per intentar resoldre el conflicte polític per la via de la repressió i dels tribunals de justícia. Fa més d'un any que es van empresonar els presidents d'Òmnium Cultural i Assemblea Nacional Catalana, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, i al cap d'uns dies els representants del govern de Catalunya, el vicepresident Oriol Junqueras i els consellers Raül Romeva, Jordi Turull, Quim Forn, Josep Rull, Dolors Bassa i la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, fa més d'un any que el president Carles Puigdemont, els consellers Toni Comín, Lluís Puig, Clara Ponsatí i Meritxell Serret viuen a l'exili lluny de Catalunya, decisió que també van prendre les diputades Marta Rovira i Anna Gabriel. Després d'un any de presó preventiva totalment injustificada i injusta, el passat 2 de novembre es va donar a conèixer les peticions de penes que demana la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat per a tots els acusats per dur a terme l'organització de l'1 d'octubre, en el judici que començarà el proper mes de gener. Aquestes peticions de presó, desorbitades sota els delictes de rebel·lió, sedició i malversació, parteixen d'un relat d'acusació totalment fals respecte al que va succeir aquells dies.
o l'única violència que es va poder veure va ser la que van practicar els cossos de seguretat espanyols contra persones que únicament volien exercir el dret a vot. Atès que la ciutadania ha expressat de forma reiterada i pacífica al carrer i a les urnes la voluntat de decidir el seu futur polític a Catalunya. Atès que la resposta per part del govern espanyol sempre ha estat la por, els cops de porra i la presó dels nostres representants polítics i, en definitiva, la instrumentalització de la justícia per donar resposta al que és un conflicte polític. Atès que el nou executiu espanyol també ha estat incapaç de buscar una sortida política a la situació catalana. Atès que les peticions de presó i les multes per part de la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat reflecteixen un caràcter venjatiu, de càstig i d'escarnament contra aquells que defensen unes idees polítiques diferents als que proclamen la unitat d'Espanya, atès que sempre estarem al costat de la defensa dels drets civils i democràtics i per donar veu a la ciutadania i als processos que ho facin possible, perquè posar unes urnes i expressar-se democràticament no constitueix cap tipus de delicte. Al ple de la Corporació d'Ajuntament d'Almacelles es proposa adoptar els següents acords. Primer, rebutjar rotundament les peticions de presó que demana la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat als nostres representants polítics i socials per haver permès el referèndum de l'1 d'octubre de 2017. Segon, exigir l'absolució de totes les persones acusades, captius d'uns fets inexistents i d'un relat inventat que té com a únic objectiu el càstig i l'escarnament. Tercer, denunciar la manca de separació de poders de l'estat espanyol i la manipulació de la realitat per crear un relat que es basa en la violència que no va existir mai en tots els actes i manifestacions cíviques i pacífiques dels catalans. I quart, exigir la llibertat immediata i incondicional dels presos i preses polítiques i el retorn de les persones exiliades. Molt bé, bona intervenció. Gràcies, senyor alcalde. Avui, 4 de desembre de 2018, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, 414 dies a la presó. Oriol Junqueras, Joaquim Fort, 397 dies. Dolors Bassa, Raül Romeva, Josep Rull, Jordi Turull, 288 dies. Carme Forcadell, 257 dies. Estan fora del nostre país el president Puigdemont, la Meritxell Serret, el Toni Comín, la Meritxell Borràs, la Clara Ponsatí, la Marta Rovira, l'Anna Gravial, alguns cantants i músics. Crec que no cal dir res més. Això és una vergonya. L'estat espanyol s'està encarnissant amb els nostres presos polítics, amb els nostres polítics que van fer tot el que està al seu abast per una cosa tan simple com donar el dret a vot a la gent per poder decidir el nostre futur. No s'ha demanat res més. Això és una injustícia. Jo crec que poques paraules més podem dir, disposar l'exposició i rotundament a favor d'aquesta moció. Bona intervenció. Nosaltres subscrivim tot el que diu la moció, l'únic que hem demanat a la comissió és no modifica el contingut de la moció, però sí que ho volem aclarir. Era el fer referència al referèndum. Nosaltres des del nostre grup sempre hem dit que no creiem que fos un referèndum com a tal, va ser una mobilització ciutadana molt important, el dret a decidir ha d'estar per sobre de totes les coses i havíem demanat aquesta precisació perquè aquí es contempla com si fos un referèndum legal que va tenir el seu resultat legítim i és simplement fer aquesta apreciació de que l'1 d'octubre el que va ser una mobilització ciutadana per demanar el dret a decidir, però per la resta del contingut de la moció i evidentment per l'alliberament de les persones que estan preses i de les que estan fora perquè puguin tornar de forma més immediata per tal de poder seguir avançant en la convivència tant de Catalunya com de l'Estat. Molt bé, doncs passem a la votació. Qualsevol de la proposta. Abstencions. Una abstenció. Vots a favor. Queda aprovada per 6 regidors delegat i l'ordenament fixat per tots. Lliure a poder més. Passem al punt 9, si no us d'Esquerra Republicana. La parrillada. El medi serà
el 3 d'octubre de 2017 el rei va decidir que ja no volia representar els ciutadans i els ciutadans de Catalunya. Les manifestacions del monarca espanyol, justificant la repressió i amenaçant de més repressió, van deslegitimar definitivament la monarquia hereva del franquisme davant d'una part important, si no majoritària, de la població catalana. El Parlament de Catalunya va aprovar una proposta de resolució el 10 d'octubre de 2018 per a defensar les institucions catalanes i les llibertats fonamentals. En un dels punts, la moció presentada pels comuns rebutjava l'actuació del rei Felip VI en el conflicte català, justificant la violència exercida per la policia durant el referèndum de l'1 d'octubre davant de la ciutadania que pacíficament es dirigia a votar. A més, el Parlament català també va apostar per l'abolició de la monarquia, considerant-la una institució caduca i antidemocràtica. L'aprovació d'aquesta resolució ha estat resposta pel govern espanyol enviant la declaració al Tribunal Constitucional, en un nou exemple de judicialització de la política i de censura dels debats que es produeixen en el si de la Càmera Legislativa Catalana. Des d'Esquerra Republicana exigim la no ingerència en les decisions polítiques que aprova el Parlament de Catalunya. Per això demanem a aquest Ajuntament una moció en suport a la resolució 90/12 del Parlament de Catalunya que aposta per l'abolició de la monarquia. Dintre de tota aquesta resolució, l'Ajuntament d'Almacelles, demanem que l'Ajuntament d'Almacelles ratifiqui el seu acord amb aquesta resolució i volem destacar especialment el punt segon, institucions i administracions, que manifesten el següent. Que s'insta a totes les institucions de l'Estat a garantir la convivència, la cohesió social i la lliure expressió de la pluralitat política de l'Estat. En aquest sentit, reprova els actes repressius contra la ciutadania i condena les amenaces i l'aplicació de l'article 155 de la Constitució, la il·legalització dels partits polítics catalans, la judicialització de la política i la violència exercida contra els drets fonamentals. S'insta a les institucions i els partits catalans al diàleg, a l'acord i al respecte de la pluralitat de les diverses opcions de tots els catalans. Rebutja i condena el posicionament del rei Felip VI, la seva intervenció en el conflicte català i la seva justificació de la violència exercida pels cossos policials l'1 d'octubre de 2017. I, com a últim punt, referma el compromís amb els valors republicans i aposta per l'abolició d'una institució caduca i antidemocràtica com la monarquia. Per dit anteriorment, es proposa al ple municipal de l'Ajuntament d'Almacelles prendre els següents acords. Mostrar el ple suport a la resolució 90/12 del Parlament de Catalunya sobre la priorització de l'agenda social i la recuperació de la convivència aprovada l'11 d'octubre de 2018 i especialment al fragment reproduït anteriorment. Enviar aquest acord al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Congreso de los Diputados, al Govern de l'Estat espanyol, a la Casa Real Espanyola i a l'Associació de Municipis per la Independència. Molt bé, alguna altra intervenció? Senyor Dobles? Nosaltres votarem a favor, però votarem a favor de reafirmar la proposició de llei que va aprovar al Parlament, que parlava de la priorització de l'agenda social i la recuperació de la convivència. El que ha dit l'Ignasi és un punt, però nosaltres creiem que era una llei que parla de l'agenda social i al mateix temps també se li ha de demanar també a la Generalitat que governi i que tots aquells aldarulls que hi ha al carrer i prioritzant l'agenda social, jo crec que se li donaria una resposta que al fin i al cap és per no que serveix un govern. Avui a la comissió informativa s'ha demanat al grup d'Esquerra, que són els que presenten aquesta moció, que modifiquessin el títol de la mateixa, perquè diu moció que presenta el grup en suport
a la resolució 92/12 del Parlament que aposta per l'abolició de la monarquia. Hem dit que considerem que és un títol enganyós perquè en aquesta resolució el títol és el que ha llegit el Douglas, és per la priorització de l'agenda social i recuperació de la convivència. Presentat d'aquesta manera sembla que sigui una moció única i exclusivament que vol i que demana l'abolició de la monarquia. I també se'ls ha demanat el canvi que no l'han acceptat perquè no és una resolució qualsevol, és una resolució que us convido que la busqueu i que la llegiu, perquè és una resolució que té 12 pàgines on hi ha 40 punts amb moltíssims subpunts dins de cadascú on es demanen coses tan o més importants inclús que la mateixa abolició de la monarquia, com per exemple, us faré un resum molt breu de coses que demanen. Són recursos per la llei de la renda garantida, garantir les beques menjador, garantir igualtat salarial entre homes i dones, donar curs a la llei contra l'abús bancari, recursos per educació, recursos per sanitat, contra el tancament de llits de la sanitat pública, reduccions de les taxes universitàries, afavorir el lloguer social, que els mitjans públics siguin plurals i un llarg, etc. de reivindicacions socials, que també són per la convivència, entre elles hi ha aquesta de la monarquia, però crec que era important canviar el text i que quedés palès el suport total a tota la resolució i no només aquest petit punt, però bé, tot i així nosaltres sempre ens hem declarat republicans i republicanes. Creiem que amb una república catalana i espanyola les polítiques socials serien millors i per tant amb aquestes puntualitzacions i ampliació diem que votarem a favor. Nosaltres votarem a favor d'aquesta resolució, tot i que no entenem per què el grup d'Esquerra ha canviat el nom. Està vist que tots els grups es pensem el mateix, que ens han intentat mentir, perquè realment el títol és la resolució del Parlament de Catalunya sobre la priorització de l'agenda social i la recuperació de la convivència. No entenem quin és el motiu per canviar el títol, perquè només es basen en un punt dels 40 que hi ha. Creiem que Esquerra dona valor a un punt que per nosaltres al final és el menys important, perquè aquesta resolució no es vota principalment l'abolició de la monarquia. En aquesta resolució es vota restablir el consens polític i social per facilitar els acords dels grans temes de país. A nosaltres el que facin les monarquies dels països veïns, com a que ens és igual. No ens hi posem, facin el que vulguin. Nosaltres és molt més demanar, per nosaltres és molt més important i volem destacar que en aquesta resolució es demana el desplegament total de la llei de drets i oportunitats per a la infància i l'adolescència, es demana l'adaptació de la normativa catalana als principis, valors i mandats de la Convenció Internacional sobre Persones amb Discapacitat, el desplegament total de la llei per erradicar la violència masclista, que totes les persones puguin aprendre la llengua catalana, les accions a favor de les famílies monoparentals, simplificar el sistema de processos de concessió de beques, garantir el lloguer social, incentivar el relleu generacional de l'activitat agrària, establir polítiques de desenvolupament en l'àmbit rural que facilitin les condicions de vida dels habitants. Per nosaltres el punt menys important és el de l'abolició de la monarquia, però igualment nosaltres votarem a favor perquè tota la resta és molt important. I el de les reformes què? Gràcies, senyor alcalde. Precisament, com a Esquerra Republicana, el títol d'aquesta moció és el més important de tot. Som un partit d'esquerra, som un partit republicà, nosaltres volem la república catalana independent. Se pot fer independència, hi ha països que són independents i estan associats a la monarquia. Nosaltres volem un país independent i una república basada en els valors republicans. És el nostre caire, és la nostra manera de ser, és el que volem. És la primera vegada que el Parlament resol una afirmació com aquesta i la volem destacar, i això és el títol de la moció. Si no esteu d'acord amb la moció, doncs diu que no esteu d'acord amb la moció, però nosaltres el valor d'aquesta moció és que diu tot això. Tot el més també és important, també se va fer a través dels comuns i és una resolució molt transversal. Però nosaltres ens ha de destacar això i amb aquesta moció, amb aquest ajuntament, ens ha de destacar això i podem dir que tenim un ajuntament que
va de cara a la República Catalana. Això no és el que nosaltres li hem demanat a la comissió informativa, li hem demanat que canviï el títol per no manipular-lo, perquè no sé quina necessitat hi ha llavors de manipular el títol i no posar el que hi havia. El de la resolució. El de la resolució parla d'accions de política social, no parla de la monarquia. Ens estem basant en una cosa que al final, que ens és igual el que fem amb els nostres veïns si volem la República Catalana de veritat. Per tant, el títol de la moció l'hem ficat nosaltres, que l'hem presentat nosaltres i aquest títol per nosaltres. De la moció aquesta, sí, ja la presentem a l'Ajuntament. I voteu a favor si voleu, si no, ja està, no caldrà més tots. Alguna intervenció més? Es fa la votació. Vots en contra de la proposta? Abstencions? Una abstenció. Vots a favor d'aquesta proposta, d'acord amb el que s'ha dit sobre polítiques socials. Els altres grups, el Massell Lliure, Podemos i Esquerra Republicana i sis regidors de centre. No tenim cap tema d'urgència. Sí. Va, doncs endavant. és una moció que malauradament l'hem tingut que tornar a modificar perquè és una moció que presentem per debatre sobre la vaga de fam que fan els presos polítics. Malauradament n'hem d'afegir 2 noms més. Passo a llegir-la. Els presos polítics Jordi Turull, Jordi Sánchez, Josep Rull, Joaquim Forn han iniciat una vaga de fam per denunciar el bloqueig que el Tribunal Constitucional està imposant a l'accés del Tribunal Europeu dels Drets Humans. La duresa que comporta aquesta acció demostra la fermesa de les conviccions tant d'en Jordi Turull, d'en Jordi Sánchez, d'en Josep Rull i d'en Quim Forn, com la resta de presos i preses i exiliats i exiliades, i confirma el seu compromís amb la lluita pacífica. Aquesta acció excepcional i extraordinària torna a situar amb més força el focus sobre l'arbitrarietat de la justícia espanyola, que està instruint una causa política amb arguments falsos, atentant contra els drets fonamentals com la presumpció d'innocència o el dret a un procés judicial amb garanties. Des del Partit Demòcrata reiterem la nostra solidaritat amb aquesta vaga de fam que es denuncia a través que el Tribunal Constitucional està posant per endarrerir l'accés al Tribunal Europeu de Drets Humans. Tal com han expressat el Jordi Turull, en Jordi Sánchez, Josep Rull i Quim Forn, aquesta acció pacífica no es fa contra ningú, sinó a favor de remoure consciències i voluntats. No es busca cap tracte de favor, ni tan sols una resolució positiva dels recursos, sinó demanar que respectin els seus drets. D'acord amb tot això exposat, demanem que el ple de l'Ajuntament d'Almacelles aprovi els següents acords. Donar ple suport a la decisió dels presos polítics Jordi Sánchez, Jordi Turull, Josep Rull, Quim Forn, d'iniciar una vaga de fam en denúncia de l'actuació del Tribunal Constitucional, que amb la seva manera de procedir davant dels recursos d'empara presentats pels presos polítics evita l'accés de les seves peticions als tribunals europeus i internacionals. Donar suport a totes les accions judicials impulsades pels nostres presos i preses polítics per tal d'aconseguir que es revisi una presó provisional totalment injusta. Exigir al Tribunal Constitucional que resolgui els recursos d'empara presentats pels presos i preses polítics. Notificar aquest acord al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats, al Senat, al Parlament Europeu, a Amnistia Internacional i a l'Oficina de l'Alt Comissionat de l'ONU per als Drets Humans i donar trasllat aquesta moció al Tribunal Constitucional. Alguna intervenció? Gràcies, senyor alcalde. Donem ple suport, solidaritat i respecte per la vaga de fam. És una decisió personal i potent i extrema per denunciar les vulneracions sistemàtiques de tots els drets que pateixen els presos polítics. Respectem, ens solidaritzem i acompanyem totes les accions de denúncia que se'n derivin i que s'inicien amb la vaga de fam. Des d'Esquerra explicitem el nostre suport a les accions empreses des de la pressió de Lledoners, alhora que mostrem tota la nostra indignació respecte a la situació que s'està produint. És intolerable que el Tribunal Constitucional paralitzi els recursos per bloquejar l'accés a la justícia europea. Respectem, ens solidaritzem i acompanyem a totes les accions de denúncia que se'n derivin i que s'inicien amb la vaga de fam. Exigim, una vegada més, la fi de la repressió i persecució dels líders independentistes i la lliure absolució dels presos i preses polítiques.
no cessarem en la nostra lluita per una solució pacífica i política de la situació catalana, que permeti a tots els catalans decidir lliurement el seu futur polític, a través de l'exercici del dret a l'autodeterminació. Molt bé, alguna intervenció més? Respectem i recolzem aquesta acció que han emprès les persones que estan a la presó i demanem, són aquí, però demanaríem als partits polítics que són del mateix partit que ells, que també els escolteu i els feu cas quan diuen que no s'utilitzin com a moneda de canvi per negociar els pressupostos de l'Estat, que s'aprovin els pressupostos de l'Estat perquè aquests pressupostos són els més socials de la història, perquè vulgueu o no encara estem dins de l'estat espanyol. Aquests pressupostos suposen 2.000 milions que també vindran a Catalunya i també ajudaran a millorar les polítiques socials de Catalunya. Per tant, recolzem i treballem perquè aquestes persones surtin de la presó, però a la vegada i paral·lelament des de les institucions no només fem declaracions d'intencions sobre aquest tema, sinó que els que esteu al govern poseu-vos a governar, feu uns pressupostos, aproveu els pressupostos de l'Estat i així contribuïu també a la millora de la vida de les persones que no estem a la presó, però que la vida continua i que les dues lluites poden ser absolutament paral·leles i que sí podem donar recolzament i lluitar perquè aquestes persones surtin i tinguin un judici just, però a la vegada, sisplau, els partits que teniu a la vostra mà el fer i aprovar uns pressupostos, feu-ho perquè una cosa no està renyida amb l'altra. Molt bé, passem a la votació. Vots a votar la proposta? Cap? Abstencions? Cap? S'aprova per unanimitat. Queda aprovat per unanimitat. Passem al punt de preguntes. Senyor Comanya, té preguntes? Sí. Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, com va sent tònic als últims plens, començaré llegint totes les preguntes que tinc pendent dels altres plens que no se m'han contestat i després faré les preguntes per al ple. Vull dir que a l'hora del tot, que tinc en compte que tot això ja està preguntat, però com que no s'ha contestat, jo torno a insistir. Demanaria quins són els costos judicials oberts els casos judicials oberts del darrer any i quin és el cost en advocats. Això és el tercer o quart ple que es pregunta. Demanaria quin és el rati d'endeutament i el període mig de pagament del darrer trimestre. Preguntaria quina és la situació de les places concertades en la residència d'avis. Quan s'acabaran les obres de la plaça Fortuny? Ja sabem, la resposta la sabem, no, per les eleccions, però quan s'acabaran les obres de la plaça Fortuny? En quina situació es troba el litigi de la casa de la cantonada de la plaça Fortuny amb el carrer Enric Prat de la Riba? Aquests ja són de plens vells, del ple anterior. El bar del camp de futbol. En quina situació està avui l'obra? Quan està previst que s'acabi, que ara ja està acabada, o hauria d'estar ja acabada. I també quina és la situació del ple de condicions per a la concessió del bar del camp de futbol. Quan se farà el ple de condicions i amb l'estimació dels dies que han de passar l'exposició pública i tal i qual, quin dia podríem obrir el camp de futbol. Si pot ser, antes de les eleccions. Després, aquesta pregunta, encara té vigència. És que és la part bona que són velles, però com que no hi ha informació i les coses s'enquisten, serveixen. Segons informacions rebudes a través de les xarxes, hi ha hagut una reunió entre l'ACA i s'insinua que el sindicat de REC s'està bloquejant el desenvolupament del polígon del pla. Demanar si es pot explicar la situació actual d'aquest tema, que ha canviat des d'aquell dia, però bueno. I aquesta obra, tenint en compte que aquesta obra és de vital importància pel desenvolupament de Marcellers. Ja tindríem les preguntes per aquest ple. Bueno, d'aquest és la primera vegada, espero que no les hem de fer diverses vegades. Bueno,
pressupost s'ha parlat del tema de la biblioteca, que no veiem clar una partida per la biblioteca de cada any que ve. Se va prometre una biblioteca per les xarxes i quan mires a la web de l'Ajuntament el que realment està aprovat és un projecte per tirar els envans de la residència antiga per fer judo i ioga, per fer unes sales a la residència. Llavors diem, si la residència ja tenim un projecte de canvi de biblioteques i farem la biblioteca ja abans de les eleccions, perquè fem un projecte de tirar els tabics i arreglar el terra per fer una altra cosa, o és que realment no hi ha cap gana de fer la biblioteca. Recordem que des de fa 4 anys que estem recordant que una obligació d'un ajuntament del nostre tamany és tindre una biblioteca. És una obligació per llei. Això no pot dir ningú. I després també, és que totes les preguntes al final van del mateix, però bueno, quan se pensa acabar les obres del carrer Carme, Prat de la Riba, ficar la carpa d'asfalt, ficar les rajoles, ficar arena, ficar el que sigui, però acabar el terra. Li van fer les voreres fa un munt d'anys, un any i mig, o no sé quan fa que es va arreglar tot allò, i allí s'han quedat provisionals. Suposo que, com sempre, estem esperant una inversió dels 800.000 euros i així, i asfaltar tots els carrers, i de cada les eleccions municipals tindrem els carrers nets, asfaltats, tallats, prellaborals, igual que van fer allà al costat de la plaça el nom de plaça del canal d'avui Catalunya, és la plaça. El Puig Cabell, no sé com se diu, la plaça del Tractor. Entre la plaça del Tractor i la plaça de la Porta. Es diu així. Vull dir que es va asfaltar, se va tindre 15 dies o 3 setmanes tallat perquè no s'embrutés, perquè el dia d'inauguració no hagués passat cap tractor ni res aquí brut, i la foto sortigués negre, perfecte. Bueno, no, m'equivoco. Se va dir que s'estava assentant la capa asfàltica. Jo, és la primera vegada en la meva vida que he sentit que una capa asfàltica s'ha d'assentar. I després l'última pregunta, que també m'agradaria contestar-la, perquè és que és el tema de l'escorxador. L'escorxador s'ha desviat, bueno, no desviat, no, que després diuen aquestes paraules i me diuen que són tendencioses. La Diputació va donar una subvenció per tots els ajuntaments, pel tamany de la competència, cada ajuntament hi corresponen uns diners. Primerament aquella subvenció aquí en Marsella es va gestionar de camins, després va canviar de camins a fer la cafeteria de la residència d'avis, i l'últim canvi que hi ha hagut d'aquella subvenció és per fer lo de l'escorxador. El projecte està fet, a la gent se'ls ha presentat, els diners de la Diputació estan encarats a fer-ho de l'escorxador. Sí, es va passar per comissions fa una setmana o 15 dies. Sí. Bueno, però està així, s'ha anat canviant. La cafeteria de la residència d'avis no la farem, ho tingueu clar. Aquí no la farem, almenys amb la subvenció de la Diputació. Potser la farem a crèdit, a pagar de 10 anys. Això també pot ser. Però com que no ens ha explicat què pensa fer amb aquelles inversions de l'any que ve, doncs tampoc ho sabem. I ja està, tenim un prec, que també el prec és antic, és precs antics, però és actual, perquè ho va fer aquella vegada i ho ha tornat a fer. El prec era que quan hi hagi una visita oficial d'un membre del govern a l'Ajuntament d'Almacelles es convidi a tots els membres de l'Ajuntament. Va venir el conseller, això és el prec del ple anterior, va venir el conseller d'Almacelles i als membres de l'oposició no se'ls va dir res. Ha tornat a venir un altre conseller i als membres de l'oposició no se'ls ha dit res. Són visites oficials. Jo entenc que si ve un conseller amb visita de partit, amb un acte de partit, no se'l convidi a la gent de l'Ajuntament. Totalment lícit. Si ve un cotxe oficial i va a l'Ajuntament i signa, això és visita oficial. I llavors tot l'Ajuntament, per respecte a tots, perquè al final l'Ajuntament està representat per tot el ple, tots els que estem al ple representem l'Ajuntament, la gent nos ha votat, amb uns més, els altres menys, però tampoc la majoria de la gent no va votar l'equip del govern, això està clar, tenen majoria absoluta per escons, o per regidors, però la majoria de la gent no va votar l'equip del govern, la majoria de la gent, la majoria
van votar a altra gent. La majoria no va voler aquest equip de govern. Vull dir, això s'ha de tenir clar que és... Però si no m'he quedat així. Sí, me quedo de cantería. Ya te digo que ya... Claro, vaya acumulant preguntes durante els breaks i al final se fallava. Avui són les 3. Però és que, a veure, no faig la pregunta del break, no faig... Això ja he dit en diverses ocasions. No tensió. Vostè ha de fer un break, una pregunta. A més, la decoració no forma part del break de preguntes. Per tant, el break de preguntes això ja us ha gustat la xarxa, si convé. Però aquí s'ha de fer el break de la pregunta. I surt l'esperat final i hem fet les preguntes millora, avui m'entens, vull dir, sí, concís, és que això, ara acabem com sempre. Gràcies. Pues me quedé, bueno, aquest prec i demano per educació i per respecte que se'ns convidi a tothom. I un annex d'aquest prec, ja està. Que també quan hi ha una foto amb un conseller del govern on surt membres de l'Ajuntament, no es talli la foto per publicar el bilot. Amb lo plural que és el Bilot, Ignasi, la pluralitat que... Senyor Dolores, us faré una pregunta perquè el senyor Martí s'ha tirat sense tirar de tancar de parlar. Senyor Dolores, vol fer preguntes no està al mercat. Senyor Martí. Sí, ja que estem, fem un prec que hem fet 50 vegades i a col·lació d'això, de demanar que sisplau la revista de l'Bilot, una de dos, o realment sigui de tot el poble i tothom hi surti, o que es digui revista Convergència i Unió / Josep Ibars, perquè de 100 fotos 99 són seves i la resta no en sortim a cap. Més que res perquè la gent sàpigui que existim. Següent pregunta, referent al bar del camp de futbol. És que de veritat, o sigui, com més vegades passem per allà al davant, més sorpreses ens quedem de que allò hagi costat 100.000 euros. 100.000 euros. El projecte diu que són 93 metres quadrats útils, més de 1.000 euros el metre quadrat per 4 parets fetes amb panells de sàndwich. Vull dir, de veritat que no ens expliquem com pot ser possible que aquella edificació hagi costat 100.000 euros. L'altra pregunta que tenim és, el mateix projecte hi diu que en aquest bar s'hi han fet 2 entrades, una per poder entrar des del camp de futbol i l'altra s'han fet unes escales per poder entrar si el camp de futbol està tancat. Quina és la nostra sorpresa? Que resulta que si va algú amb mobilitat reduïda o amb cadira de rodes no hi podrà entrar al bar perquè no hi ha rampa. Si el camp de futbol està tancat, o bé sobre el camp de futbol, o per la segona entrada no s'hi pot passar. Sobre la compra de terrenys per fer el pàrquing, tenim diverses preguntes. Una és el demanar l'aclariment de realment quan ha costat, perquè quan es va fer una modificació de crèdit al juliol, una d'aquestes modificacions, una de les despeses a finançar era la compra d'aquests terrenys i estava proposada per 80.000 euros. Va fer la modificació, 80.000 euros per comprar terrenys. Ara, a la publicació del Facebook, resulta que ha costat 160.000. A banda, sembla ser que hi ha un altre projecte d'enderroc dels edificis que hi ha valorat en 90.000, crec que surt en una junta de govern. Al final, quan costarà aquell pàrquing i realment creuen que és una bona inversió gastar 200.000 euros en uns terrenys per fer un pàrquing que quede lluny i en pujada del rovell de l'ou que diu vostè a la seva publicació del Facebook? Vull dir, vostè creu que realment una persona que li costi caminar o que tingui dificultats o no, que va carregada amb les bosses de la compra, aparcarà allà dalt per baixar a comprar al carrer Major o al carrer Maragall i tornar a pujar fins allà dalt? Vull dir, estem fent aquesta inversió. Realment, diguéssim, és un pàrquing que queda justament al mig del poble, però fer aquesta inversió de diners en un pàrquing que quede lluny i a sobre amb pujada, realment és una bona inversió. No hauria sigut més fàcil deixar aparcar a la plaça de la Vila i ja està. Sobre les persones que van, que en un principi es va dir que se'ls contractava com a agents cívics, però que realment no són agents cívics, són
segurates, no? Agents de seguretat, una empresa privada que van donar voltes pel poble. Realment demanaríem que s'aclarís quines són les funcions que tenen aquestes persones, perquè deixen papers de notificacions de la policia local als cotxes quan no poden fer-ho. No poden regular el trànsit, no poden anar a la gent a dir-li trau el cotxe o te multarem. Vull dir, quines són les funcions reals que poden, fins on poden arribar aquestes persones i llavors plantejar-nos si realment val la pena invertir aquesta despesa de diners per tenir una persona que al fi i al cap, vull dir, molt dignament, però només dona voltes pel poble i realment que garanteix, que pot fer, fins on pot arribar, és que no pot arribar més enllà. Vull dir, hem vist com aquí a la plaça del Casal, ara hem vist que s'ha rebatejat com a plaça de les Monges, publicació de Facebook, ara és plaça de les Monges, no sé si hi ha... Sí, la plaça de les Monges, ara es veu que ha canviat la plaça del Casal. S'ha instal·lat aquesta escultura, fora de... L'escultura és molt bonica, tot s'ha de dir, l'escultura és molt bonica. Ara bé, aquí ens sorgeixen unes preguntes. La primera és, realment aquest és el lloc? Realment aquest és el lloc? Quan ha costat? I després també a la publicació de Facebook, perquè sort que tenim Facebook i per Facebook ens assabentem de la política del poble i del govern, perquè si no... I diu que hi ha una, no?, que el senyor alcalde dona les gràcies a la col·laboració d'Aquàlia, no sé si és que ha donat una part dels diners que va a l'escultura o l'ha regalat tota, o ja vam veure que van fer una donació també per no sé quina obra del museu. El nostre prec seria que estem molt agraïts i molt agraïdes, no?, de les col·laboracions d'Aquàlia per fer escultures, però potser la seva col·laboració seria més agraïda si fessin una rebaixeta al preu de l'aigua i al rebut de l'aigua, en comptes de regalar escultures, que rebaixen una miqueteta el preu de l'aigua, que Déu-n'hi-do el que ha pujat els últims anys, i potser això arribarà més a la gent del poble i s'agrairà més aquestes donacions. Moltíssimes gràcies, han sigut diverses les preguntes, diversos els pregs i que se me fa difícil contestar-les ara mateix a totes, com jo crec que s'ho hem de contestar. Per tant, d'acord amb la llei de règim local, les contestarem per escrit. Moltes gràcies i bona nit.